Benvinguts a l'exposició Transcendents, d'allò que no es parla a la bellesa. Totes les obres que veureu estan fetes pels residents de Casal Fàtima que han volgut participar en aquest projecte psicosocial. Degut al malestar emocional que hi ha a les residències, es van generar uns grups de comunicació cada dia, cada dimarts al matí, on els residents podien anar i parlar de tot el que els hi preocupava. És a partir de trobar aquests llocs comuns, aquells temes que normalment no es parlen, que es van crear totes aquestes obres que veureu aquí. Així que esperem que us agradi aquest art col·lectiu i que ens acompanyeu en aquest viatge d'expressió i espontanietat. Estem en aquesta sala de l'Ajuntament Vell de Calella i us farem un petit recorregut per aquesta exposició. Comencem amb la primera obra titulada Temps residual. En aquesta obra hem volgut representar aquesta sensació de manca d'il·lusió, de manca d'esperança per la vida que poden sentir alguns dels nostres residents una vegada que estan dintre d'una institució. Amb aquest estat anímic poden escollir evitar aquestes butaques que són les originals de la nostra residència i passar-se moltes hores. Però clar, sentats en aquestes butaques encara estan ells amb un cor que batega, amb una vida que encara pot estar plena de possibilitats si nosaltres com a societat i professionals otorguem les condicions adients. Aquestes butaques i aquests cors executats per un artista col·laborador, Ramon Faucon, i tota aquesta fotografia i aquestes petites escultures estan recolzades per uns murals on els residents van dibuixar rellotges com a símbol d'aquest temps residual, aquest temps afegit, però alhora també representa una de les proves que es fan amb els neuròlegs per saber el grau de demència que tenen els pacients. Deixar de ser ningú és una obra que ens parla de la por que senten algunes persones a perdre la seva identitat quan entren a formar part d'una institució. Hem volgut representar amb colors com si fossin una metàfora de les diferents personalitats que tenen les persones quan arriben i com el seu color va perdent el pigment, com un simbolisme de com pots anar perdent allò que et fa ser tu mateix quan estàs dintre d'una multitud i et vas diluint, per aquesta tendència que hi ha a les residències de tractar totes les persones de la mateixa manera. Silencis ens parla d'aquelles actes, d'aquelles coses que ens han passat durant la vida que han sigut silenciades. Hem de pensar que els nostres residents són d'una generació en els quals no s'exposaven els sentiments i molts traumes, moltes vivències dures quedaven guardades dintre del cor i es feia un pes gairebé insuportable de portar. Gràcies als nostres grups de comunicació la gent ha començat a ventilar aquestes coses que passaven tant i han pogut alliberar-se una mica d'aquesta càrrega. Cossos ferits és una obra que representa la fragilitat del cos en el procés de l'envelliment. Moltes persones grans senten que el seu cos els traeix quan comença a fallar. A més, el fet de viure en una residència fa que el cos hagi de ser constantment exposat i manipulat per terceres persones i això genera un sentiment de molta vulnerabilitat i falta de control del propi cos. A més, hem volgut posar sobre la taula també un tema que és molt tabú a la societat, que és la sexualitat de la gent gran. La gent gran encara té desig, encara tenen necessitats afectivo-sexuals i moltes vegades no tenen ni tan sols un espai on poder parlar-ne. També afegiria que aquesta obra s'ha volgut realitzar amb un material molt especial, que són les venes que s'utilitzen pels traumatòlegs quan has tingut una fractura d'os. Són unes venes amb guix, que és una metàfora d'aquest material que cura, que suporta, que junta les peces trencades. Tot això està vestit per unes llums que es filtra a través de l'obra
i és un toc d'esperança, que allà on tot sembla foscor i impossibilitat de tirar endavant, sempre hi ha esperança. Por a la deriva és una obra que vol representar la por i l'angoixa que senten les persones quan comencen amb un procés de demència i amb aquesta confusió i aquestes situacions en les que comencen a deixar d'entendre el món i el que passa al seu voltant i com són els vincles afectius els que poden salvar aquestes persones i evitar que esdevinguin nàufrags a la deriva. Por a la deriva és una obra que està construïda de dues maneres. Des del punt de vista de la persona que està patint aquesta por a la deriva, que són fotografies de gran format que es va diluint la imatge, i una segona part que es representa mitjançant obra textil com la malaltia, aquesta mena de maranya que ho absorbeix tot i que et fa perdre la teva identitat i els teus records, va conquerint l'organisme del pacient. Desmantellament també està composada per dues obres, desmantellament i possibilitats. Desmantellament ens parla d'aquestes capes construïdes al llarg d'una vida que moltes vegades han anat ofuscant, tapant, amagant aquelles coses de les que mai hem parlat. Llavors, quan de cop, amb un grup de comunicació, amb un entorn segur, comencem a despullar aquestes capes, a desmantellar tot allò que hem cregut que ens protegia, doncs apareix la possibilitat de curació i d'alliberació. I amb totes aquestes peces ens podem arribar a convertir en éssers més vitals, una miqueta més lliures, amb més ganes de compartir i vincular-nos d'una manera més saludable els uns amb els altres. Com part de la nostra metodologia a l'hora de posar tot aquest camí recorregut artístic és col·laborar amb col·lectius d'artistes en actiu. Aquest any els nostres col·laboradors han sigut uns artistes que formen un grup que es diuen La Caixa de Vidre, l'Oriol Segón, Quim Moya i Quim Torres, i ells han fet tot un procés amb els residents, però per exposar han decidit agafar la metàfora dels llençols ventilats com a símbol d'exposar i de parlar d'allò que no es parla. Per representar això han fet una mena de laberint que tens que recórrer amb una sèrie de llençols i mentre estàs transitant aquest món oníric que han creat de llums i d'ombres vas trobant frases literals que han dit els residents en els quals expressen el goig d'haver compartit verbalment el seu recorregut vital. Llocs Comuns és una obra que vol representar que finalment, després d'haver fet aquests grups de comunicació i haver pogut compartir amb els altres totes aquelles coses que tots portem a dintre, ens adonem que tots som humans i compartim les mateixes necessitats i les mateixes pors, els mateixos desitjos. És veritat. A part, com aquesta exposició està oberta a tothom, la gent se n'adona que també formen part d'aquests llocs comuns, que allò que els passa als residents també els passa amb ells. Llavors, el dolor, la necessitat de ser estimat, de ser validat, és universal i és un lloc comú. I és a partir d'aquest procés transformador que han portat els grups de comunicació terapèutics que hem fet a la residència que les persones han pogut sentir-se acompanyades, escoltades, han pogut identificar-se amb els altres, sortir de l'anonimat i, per tant, deixar de tenir sentiments de solitud, d'aïllament, deixar de ser ningú, deixar de passar tantes hores asseguts a les cadires, de tenir aquests sentiments de manca de sentit vital, perquè tots els temes que hem tractat amb aquest projecte han sigut transcendents però també molt humans.